Vostè a qui recomanaria que practiqués Tai Chi? A qualsevol persona. Però per què? Perquè els beneficis són moltíssims, tant físic com mentalment. Relaxació, problemes d'artrosis, artritis... Però quan tu entres a fer una classe de Tai Chi, tu entres amb els teus problemes. Quan en surts... Surts millor. Però el benefici és Però immediat. el problema el continues tenint, és a dir, tu si tens Però te dona més consciència i te dona una visió o una concentració de lo que has de fer després. Hi ha una cosa que és l'eficiència en si d'aquest art marcial, el resultat objectiu, i l'altre és amb el que nosaltres volem creure. Jo ara, si vull creure que el Tai Chi m'anirà bé, em poso a fer Tai Chi i m'anirà bé. Qualsevol... Però si entro amb incredulitat o amb alguna reserva... Home, fa molt... Em farà canviar d'opinió o sortiré amb la reserva? A poc a poc, has de tindre paciència. És un art mil·lenari i és de paciència i constància també. Fins a quin punt hi juga algun paper el fet que estigui de moda? Està de moda, el boca-orella, allò que... Sí, pot propiciar que la gent provi més, però després has de tindre paciència. I pel que veig també està lligat amb una filosofia de vida, de fer, no? De tranquil·litat, de calma, de no ens exaltéssim. Els temps que anem tots de pressa, te dona la consciència d'aturar una mica. Cal concentrar-se molt? Lo just. Què vol dir el just? Lo que és, en la respiració, els moviments, és tindre una mica la consciència del moviment, és estar conscient del que estàs fent. Anem-hi, provem. Quin moment? Com que quin moment? Vostè també? Ah, tots hem de fer Tai Chi? I tant, a veure si us quedareu aquí sense fer res. Tots s'ha fet Tai Chi. Us veiem més d'aquí. Pels qui no ho hem fet mai a la vida, vostè ens dirà. Us poseu posició Gucci, que és de jinete, com a cavall. Un moment, sisplau. No, un moment. Voleu fer un favor? Els nois no venen. Tots aquí, sisplau. El gironell no vol venir. No. El gironell no vol El venir. gironell, si em parlava del Kung Fu fa una estona... Però no m'has deixat acabar d'explicar-t'ho. Ara explica-ho. No, jo volia que m'ho digués. És veritat que seria el mateix fer aquí al costat. Kung Fu que Tai Chi i que l'energia que desprèn... És de dintre cap a fora. És de dintre cap a fora. Sí, és de dintre cap a fora. I de veure el professor Un moment. No, per què em poseu aquí davant? Posa't aquí, al meu costat. Molt bé. Lola, vostè per què fa Tai Chi? Així? Sí, de Gucci. I fem moviments. El cap a baix, Molt bé. pugem el cap i els braços a l'alçada de les espatlles, portem les mans cap al cor, obrim, tanquem, estirem els braços i baixem els braços i el cap, a poc. Aquest moviment ens ajuda a relaxar una mica, agafem aire una altra vegada, de dintre a fora, concentració, moviment, molt lent. Agafem aire, expulsem, estirem els braços i cap a baix. Aixequem els dos braços a la vegada, amunt, al sostre, i cap a baix, cap a la terra. Agafem aire, el nas, i per al nas expulsem l'aire. Una vegada més, molt bé. L'esquena és vertical, recta. Molt bé. El braç dret, cap als ulls, com un mirall, torsió del cos cap a la dreta, tornem-hi al centre, baixem la mà, canviem a l'esquerra. Són moviments molt fàcils, molt senzills. Una altra vegada, dreta, respiració, agafem aire. Molt bé. Al centre, canvi. Al centre i canviem. Pugem el braç dret cap al sostre, intercanviem, una estela per una altra, canviem, braç esquerre,